Avui parlarem d'ous, dels colors dels ous. Bé, quan obrim un ou, tots ens hem fixat que a vegades el rovell és de colors diferents. El color del rovell de l'ou sí que depèn del que menja la gallina, d'acord? És a dir, diferents tipus d'aliments faran que una gallina en cada moment de la seva vida pugui fer el rovell d'uns colors diferents. Per això diuen que a vegades quan és molt fosc el rovell és que ha menjat molt de blat de moro, o quan més aviat verdós és que ha menjat molta herba. En canvi, pel que fa a les closques, la closca no depèn de l'alimentació. La closca depèn del tipus de gallina que és, de la raça, vaja. És una miqueta com nosaltres, depenent com som els nostres pares, doncs heredem un color de pell. És exactament el que passa amb els ous. D'ous, els dos colors més típics és el crema, que coneixem, i el blanc. Això és donat perquè les races industrials que es fan servir a les granges per produir molts ous són poquetes. Per una banda, el blanc pertany a la raça Leghorn, que em costa pronunciar-ho, disculpeu, que és una raça bastant comuna, i el ros, doncs, sí que hi ha altres tipus d'animals que fan ros. Aquests animals, els que etiquetem com a industrials, els podeu trobar fàcilment. Ara bé, podríeu tindre un galliner també amb ous de color blau, per exemple, d'acord? Com aquest d'aquí. No sé si es veu bé, aquest color blau tan bonic. Aquest color blau ve d'una gallina que es diu araucana o mapuche. És més difícil que trobar que les que us he esmentat abans, però també la podeu trobar, d'acord? A partir d'aquí hi ha moltíssims més colors. Per exemple, ara us ensenyaré una foto. Aquesta foto són ous que hem tingut aquí. Ara actualment no tinc tanta varietat de gallines perquè ja no em dedico a fer ous de colors, però sí que us ensenyo en aquesta fotografia, podeu veure l'enorme varietat. Veieu que hi ha un que és molt més fosc, que és de la gallina Marans. La gallina Marans, és aquest ou, el que veieu més fosquet de tots, d'un roig intens. La Marans és una gallina francesa que fa uns ous d'un color terra molt, molt intens. Seria la que ho fa més, sense cap mena de dubte. També a casa nostra, a la Penedesenca, podeu trobar animals que fan els ous, les closques dels ous, d'un roig bastant intens. Fins i tot els aficionats, tant de les penedesenques com de les marans, competeixen per aviam qui té la gallina que fa els ous més foscos. És curiós. Molt bé, aquí serien doncs els colors bases que us he dit. Per una banda el verd, per l'altra el crema, el blanc i aquest roig tan intens. A partir d'aquests quatre, curiosament, podem fer moltíssims més. Com ho farem? Com ho podem aconseguir? Doncs com si fóssim pintors. Exactament el mateix, com si féssiu una pintura. Si agafeu una paleta de colors i barrejareu colors, doncs teniu un tercer color. Doncs amb els ous passa igual. Si agafeu, per exemple, un ou de color blau, de l'araucana, i el barregeu amb un d'aquell que us ensenyava abans, d'aquell roig tan intens, trobareu que podeu crear un ou de color verd. Però verd, molt bonic. Els fills que es barregen d'una araucana i una marans, doncs no fan ni roig intens ni blau, sinó que la barreja seria un verd. Igualment amb la resta d'animals, amb el blanc, amb el blau, si jugueu i reproduïu una mica el zar, podeu arribar a trobar molts colors, des d'un color crema, fins i tot rosa, un rosa intens, és a dir, podeu arribar a tindre moltíssims colors. Després, si seguiu jugant a fer de Frankenstein, diguéssim, amb la biologia, doncs anireu trobant altres colors. Però aquests serien bàsicament els principals. Per tant, amb un galliner molt petit, amb pocs animals, podríeu ja aconseguir una ouera com aquesta. Una ouera en què veieu que pràcticament tots els ous són diferents. Com? Doncs molt fàcil. Si només podeu tindre un gall, jo triaria el de l'araucana perquè és el més especial que els fa blaus, però podríeu tindre un gall d'araucana, una gallina d'araucana perquè els faci blaus, podríeu adquirir una gallina marans per buscar aquest roig tan intens, tan interessant, i després als altres, doncs, una que el faci blanc
la Langhorne, que ja hem esmentat, o bé una raça, si us agraden les races més antigues, més tradicionals, podeu triar una castellana, una menorquina, que també són molt boniques, i de crema doncs, trobeu moltíssimes races, que segons sens dubte és la majoria. A partir d'aquí, doncs, si us dediqueu a fer pollets, ja aviam la sorpresa de què sortirà. La veritat és que és una satisfacció molt gran, dintre del galliner, i sobretot quan regales ous als amics i als veïns, doncs, quan veuen aquestes oueres són autèntiques joies. Sí que he de dir que tant l'amarants com l'araucana posen menys ous, o sigui, no espereu grans produccions amb aquest tipus d'animals, sinó que serien una delicatesa. Fins i tot els ous blaus s'han comercialitzat i s'han comercialitzat més cars dient que tenen més propietats. Jo desconec si les tenen, el que sí és cert que com és un ou que el fan més a poc i en posen menys, segurament és de més qualitat. De totes formes, sabeu que la qualitat de l'ou vindrà sobretot pel que mengi, no tant per la raça de la gallina, és a dir, sobretot l'alimentació que li feu, si la deixeu anar, si menja cucs, si menja herba, doncs l'ou serà millor, si no, doncs serà més mediocre. Espero que us hagi agradat i que us aficioneu a les gallines. Poseu una gallina a la vostra vida i sereu feliços. Espero els vostres m'agrada, espero les vostres subscripcions, que us agradi aquest canal, que us agradi aquest vídeo i fins la propera. Adéu!